foteu! Passa l'altre! No va resultar món així d'aquesta manera. Putos pagans de plata! Cosiner Michael, vine que ens ataca un monstre. ¿Esto qué es? ¿Qué es allá allá? Ets tu el monstre? Perquè prepara't, perquè ara fotrem una pallissa al Kit i jo que veuràs. S'ha desgraciat el tio? No et fot! Emprenyat com una mona, en Michael Knight va soltar totes les injúries i impropèries que li passaven per la ment, que n'eren moltes. Tanmateix, es van recordar d'un amic seu mecànic, en Pere Ferber, àlies Dr. Q, que li havia de fer un cotxe nou, ja que el Kit era una mica jaio.